L'Ajuntament reforçarà els operatius de neteja i seguretat durant la celebració de Cap d'Any, especialment a la zona de l'Avinguda de la Reina Maria Cristina, on per primera vegada s'hi organitzarà un espectacle pirotècnic i musical de la mà de la Fura dels Baus. A partir de 11:15 de la nit està previst que la zona es comenci a omplir d'espectadors per garantir la seguretat i impedir possibles actes incívics. Els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana establiran un dispositiu especial per controlar l'accés, evitar la venda ambulant i, com habitualment es feia a la plaça de Catalunya, agents cívics es canviaran ampolles de vidre per gots de plàstic per evitar incidents. El dispositiu que es preveu, hi ha una part que és el tema del bescanvi del vidre per gots, que hi haurà 60.000 gots i amb personal cívic i de neteja que aniran oferint per bescanviar això. Al lloc on ens trobem ara en aquests moments hi haurà un dispositiu dissenyat conjuntament els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana perquè aquesta celebració es dugui a terme en total normalitat. L'entrada a la zona es farà únicament per la plaça d'Espanya. La zona destinada al públic englobarà la calçada central i la vorera costat Besòs de l'Avinguda. La vorera costat Llobregat estarà tancada al públic i s'utilitzarà com a zona de seguretat i serveis. Pel que fa al trànsit, es tallarà l'accés als vehicles a l'Avinguda de la Reina Maria Cristina i a l'Avinguda de Rius i Taulet a partir de les 10 de la nit. En tot cas, per arribar a aquesta zona es recomana utilitzar el metro. Un desplegament especial de personal ajudarà a regular els fluxos de passatge tant a l'inici com al final de l'espectacle. El metro funcionarà de forma ininterrompuda 43 hores seguides, des del dimarts 31 a les 5 de la matinada a l'1 de gener a la mitjanit.